No vull tampoc acomiadar-me sense tindre l'oportunitat una vegada més de reivindicar una cosa que ja fa temps que venim reivindicant des de Castelló i és que crec que ja ens toca el que puguem tindre un conservatori de dansa en, en la nostra ciutat. Crec que és una reivindicació històrica dels col·lectius de dansa de la ciutat i que, des de llavors, eh, esperem que en un futur immediat pugui ser una realitat.